En esta cuarentena, aunque no podamos salir, aunque no podamos estar cerca, tranquilo, no hay por qué sufrir. Esto pasará temprano, podremos cogernos de la mano, pasear sin estar asustados. Quasi tornarem i els companys ens veurem i una forta abraçada ens donarem. Doncs és clar que trobo molt a faltar el meu grup i els meus companys, perquè junts fem un munt de coses molt feliços i sobretot el bàsquet. Echo de menos a mis amigos, porque con ellos me río un ratito. Jugamos juntos a básquet y con eso me siento más feliz. Toda la clase votando sin parar, para así aprender un ritmo más. En el instituto me agobio demasiado, pero con mis amigos se me hace menos pesado. No hay por qué tenerle miedo, porque juntos venceremos. Que no m'agrada de bàsquet, a vegades tots els crits, però és millor que estar a una clase escribint. No sé si rimando soy muy bueno, pero sí tengo un amigo. Ahora mismo no me ayudo mucho, pero en el cole rapeando yo lo escucho. Quasi tornarem i els companys ens veurem i una forta abraçada ens donarem. Bàsquet i juguem amb la pilota, encara que hi ha gent que no fot ni un bot. Es passen el dia jugant i parlant, o si no mirant-se al mirall. No hay por qué tenerle miedo, porque juntos venceremos. A classe tornarem i els petits ens donarem, els amics veurem i tots gaudirem. A classes tornarem, basquetbit farem, pilotes tindrem i tots votarem. Quasi tornarem i els companys ens veurem i una forta abraçada ens donarem. En aquest confinament hem après a passar el temps, estant amb la família també ens ho passem bé. Mirant la part positiva la gent es motiva. Vull tornar perquè els profes es passen molt i molt amb els deures i després et criden l'atenció i et suspenen. Jo vull tornar a l'institut, a veure'ns una altra vegada i tocar-nos uns als altres, però per fer tot això que em coincideix aquesta esperança de lluitar i superar aquesta situació. Aquesta situació. Hay que ser fuerte, mirarle a la cara y decirle vete. No me das miedo, porque juntos te venceremos, porque juntos te venceremos. Per últim vull agrair als sanitaris que estan fent un esforç preciós.